Hi havia una vegada... No! Temps era temps? No! I vet aquí un gos, vet aquí un gat, que aquest discurs s'ha acabat. No! Tampoc! Ostres, no hi ha manera. Sort que ara he quedat amb un assessor de comunicació que m'ensenyarà a parlar en públic, però, no ho sé, triga massa. Ja viene los reyes con el arguiñano. Quina il·lusió, senyor Roset! Els reis m'han regalat un dia entero en el campo de golf con todos los gastos pagados, tot gratis! Josep Lluís, no sabia que ara feies d'executive speech coach. Perdoni, senyor Roset, però no l'entenc, eh? Vull dir que no sabia que eres assessor. Ascensor? Molt bona, tio! Escolta, com vam quedar? 100 euros l'hora, no? 100 euros... Jo per 100 euros sóc capaç de fer d'ascensor, de muntacargues, o el que sigui! Que em repixo! El cas és que ara vull aprendre a parlar en públic. I m'agradaria que m'ensenyessis algunes expressions. Mira, ara mateix. Estava escrivint un discurs i no sé com començar. Vull un frasfur. Vull un frasfur? Quina manera més estranya de començar. No, no, que vull un frasfur, que tinc gana. Ah, perdona. Sisplau, un frankfurt. No! No es diu frankfurt, es diu frasfur. És que el problema, Sandro, és que parles malament, eh? Vols dir que tinc que... Ho veus? No es parla així. No es diu... Vols dir que tinc que... Correcte seria... Quizir que tinc, eh? Quizir que tinc, eh? Escolta'm, segur que si parlo així milloraré el meu discurs. Perdona, no ho dubtis, eh? No hi dudes, eh? Jo sempre he parlat així i vaig ser president del Futbol Club Barcelona 22 anys! Ah! Tens raó! Escolta, ensenya'm més paraules i més expressions. Això no s'ho podem permetir. No s'ho podem permetir. El soci no se li pot enganyar. No se li pot enganyar. Ah, la porta de dimissió... Deix! Aquesta me la sé. La porta de dimissió... No! La porta d'emissió! Ah, d'emissió! La porta d'emissió! És gravíssim. És gravíssim. Posarem uns llambordines. Llambordines? Eh? Indeseables. Indeseables. Barcelona, aquesta ciutat que porta el nom del nostre club. El nostre club. Bueno, escolta, i jo ja me'n vaig perquè tinc hora per fer-me un mensatge, eh? Ja? Però escolta, si fa només 3 minuts que hem començat... Bueno, escolta, és un curso acelerado. Senyor Sandro Rossell, bona tarda. Perdoni el retard. Sóc el seu executive speech coach. No, perdoni, el meu ascensor acaba de marxar, eh? Qui dir que li acabo de regalar 100 euros a l'indeseable del Núñez? Això és gravíssim, no? No m'ho puc permetir!